Vila-real està en festes. Després d'any i mig de tindre que suspendre alguna tan important per a nosaltres, tornem a tindre festes en Vila-real. Ha sigut any i mig de lluita contra el virus duríssima, en el que tenim que lamentar, evidentment, també la pèrdua a la nostra ciutat de vilarealencs i vilarealenques, als que un dia com avui jo també vull recordar i enviar una forta abraçada a les seues famílies. No oblidem que el virus està ahí i no ens oblidem que el virus estarà ahí. I això és el que ens ha demostrat des de fa ja un temps i que l'evidència científica cada vegada corrobora amb més potència. Els casos que estem coneixent en els últims dies de gent que està doblement vacunada, per tant, en la pauta completa, els casos que estem coneixent de gent que ja ho ha passat una, inclús dues vegades, i que en aquests moments torna a estar en el problema del virus, ens demostra i evidencia que les vacunes, la carrera per les vacunes que tots els governs en tot el món han fet, i la ciència, gràcies a la investigació científica i a la medicina, hem pogut accelerar d'una manera històrica, no va acabar en el virus. Però sí ha demostrat que la vacunació és una garantia d'evitar l'estrès del sistema sanitari, que té moltes altres coses que atendre que no només són el virus, i que per tant és molt important que quan abans recupere també la vida i la normalitat que duia. I per tant, com és una evidència que a ningú ja se li escapa, que el virus va continuar entre nosaltres, possiblement prou de temps, com en totes les epidèmies, però que cada vegada tenim més ferramentes i més instruments per a lluitar contra el mateix. En la medida que ha anat produint-se una flexibilització de la normalització de la vida, fins fa un mes no podíem anar al futbol. Fa 4 dies vam poder veure el primer partit contra el Granada, 9.000 espectadors en la nostra ciutat. Fa 4 dies pràcticament no podíem viatjar. Aquest estiu ha vist la gent com en el certificat Covid, en tota una sèrie de mesures de protecció s'ha pogut viatjar. Han hagut toques de queda, també en la nostra ciutat, de manera general, però en les últimes setmanes i d'acord amb l'evolució de la pandèmia hem vist com, per exemple, a Vila-real, en aquests moments no estem sotmesos a toque de queda per la incidència acumulada que teníem. I el president ha dit avui de la Generalitat, Ximo Puig, que a partir del proper dilluns, el dia de la Joia a Vila-real, va a flexibilitzar-se l'horari de l'hostaleria, van a flexibilitzar-se moltes mesures que en aquests moments s'havien ficat damunt de la taula i eren exigibles per a contindre la propagació del virus, i tot en un únic argument. No que el virus ja no està o que l'hem vençut, sinó que tenim proper d'un 80% de la població vacunada i que s'espera que per a celebrar el 9 d'octubre la festa dels valencians i les valencianes tinguem ja a tota la població valenciana científicament el que es denomina immunitzada. En estos datos damunt de la taula, quin sentit tenia que la gent pugui estar en el seu maset de festa, en les cases privades, anant al futbol, quedant antes per anar al futbol, anar a espectacles, anar a la playa, i que no poguera tindre festes en Vila-real. Per tant, en primer lloc, vull fer una defensa de les festes, en la normalitat. Evidentment, com ha dit Toni Carmona, el president de la Junta de Festes, no festes com estem acostumbrats a viure, però festes. Tampoc hem anat a la platja com estem acostumbrats a anar, però hem anat ni al futbol ni hem viatjat. Però si és una evidència que el virus estarà entre nosaltres per a més temps, el que no podem fer és retrasar més la normalitat i la vida en societat. I no ho podem fer perquè si hem dit tantíssimes vegades en la presentació del programa de festes que les festes per a nosaltres són molt importants perquè són identitat, una manera de reconèixer-nos, perquè són germanor, és una necessitat que tenim com a éssers socials que som de reunir-nos, de conviure, de compartir, perquè
perquè són un efecte balsàmic, perquè necessitem també l'oci, la diversió, el desconnectar, perquè són exposició del que hem